Okay. Dit dan met zorgen, groene voelen ze gewoon als je is. Als je dat laat niet papieten. I mentre nosaltres estem allà dinant, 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 ell està pedret. Però quan ja estem fent els postres, agafa tots els nens de la família i diu, nen, veniu cap aquí, escolta, voleu que fem un joc? I nosaltres diem, sí! Molt bé, doncs farem un joc. Vosaltres voleu fer un joc? Sí! Doncs jugarem el joc de les veritats i les mentides. Jo us explicaré una història de la meva vida. I vosaltres m'heu de dir si és veritat o és mentida. I veurem si sou uns nens ben llestos. I vet aquí que l'avi Pepito ens comença a explicar les seves històries. I vet aquí que ens diu, mira, quan jo tenia la vostra edat, jo de petit ja volia ser mariner. I un dia vaig anar a veure en el meu pare i vaig dir, papa, jo vull ser mariner. I el papa em va dir, mira nen, mentre no em molestis, fes el que et doni la gana. I com que em va donar permís, doncs jo em vaig fer mariner. Però clar, els mariners tenen uns vaixells molt grans, eh que sí? I jo no tenia cap vaixell. Així que vaig agafar la guardiola i me'n vaig anar a la botiga dels vaixells. I li vaig dir al senyor de la botiga, senyor de la botiga, vull un vaixell de mariner ben gran. El senyor de la botiga va trencar la meva guardiola. I sabeu quants diners hi va trobar? No, 50 cèntims. I em va dir, mira nen, amb això no et pots comprar un vaixell, però et puc vendre uns manguitos i un flotador. I jo vaig dir, doncs molt bé, compraré els manguitos i compraré el flotador. I així va ser com jo ja tenia barco. I vaig sortir a la mar i vaig començar a nedar, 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 nedar amb els manguitos i el flotador, fins que em vaig trobar, mireu què em vaig trobar, un vaixell enemic que feia 80 metres d'alt i feia 3 quilòmetres de llarg, tenia 100.000 soldats allà dintre, 80.000 canons i 3 milions de matallers. I jo que era molt petit però molt valent, em vaig posar allà davant del vaixell i li vaig dir al capità del vaixell enemic, senyor capità, rendeixi's. El senyor capità se'n va quedar mirant així. Com vols que em rendeixi si ets un nen petit amb uns manguitos? Aparta d'aquí, que encara et passarem per sobre i et farem mal. I jo vaig dir, ah sí, perquè ets un nen petit, eh? Ah sí? Doncs ara veuràs què és el que faré. I sabeu què és el que vaig fer? A veure, quina era la meva arma secreta? Eren una xinxeta. Vaig acostar la xinxeta. Em vaig acostar al vaixell. I vaig dir al capità, senyor capità, senyor capità, no miri, no miri! El capità em va dir, vale, no miro, no miro, no miro. Va caure la trampa. I quan no em mirava, sabeu que vaig fer la xinxeta? Vaig començar a pinxar el barco. I vaig fer tot el foradet del barco! No havia tant foradet que jo semblava un colador. I sabeu què li va passar al barco? Es va enfundar. I així va ser com vaig guanyar la meva primera batalla. Ho vaig fer tan bé que el mateix rei va venir i em va dir, escolta Pepito, ho has fet molt bé això de la guerra. Mira, saps què farem? Et donarem un vaixell de veritat perquè te'n vagis a fer la guerra. Jo vaig dir, sí, sí, porta cap aquí aquest vaixell de veritat. I em va donar un vaixell molt gran, amb tot de canons, per anar a fer la guerra. Jo vaig anar a agafar les claus del vaixell i me'l vaig emportar. I sabeu què vaig fer amb totes aquelles armes? Doncs com que a mi no m'agraden les guerres, les vaig fotre totes a mar, les armes. Vaig pintar el barco de colors, me'l vaig quedar i em vaig dedicar a fer creuers de luxe pel Caribe. Escolta, que la guerra la facin els altres. Jo prefereixo divertir-me. I així va ser com em vaig fer multimilionari. Qui pensi que és veritat aquesta història, que aixequi el dit ben enlaire. Qui pensi que és veritat, eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. I ara qui pensi que us he explicat una mentida així de grossa, que aixequi el dit enlaire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
donde que esta historia era mentira, hombre.